Mira, exclusiva, la tenim aquí, la Conxita Català, que ha anat al Festival Internacional de Pallasses del Circric. Conxita, bona tarda. Estupenda, com sempre. Molt bona tarda, Clara. Perquè ens expliquis què està passant allà. Home, estic aquí encantat amb tot de pallassos. Això és una reunió familiar i amb molt potencial i amb gent molt professional. I tu, Clara, estàs bé o no? Ja t'ho vaig dir, que em veuries però no em tocaries, eh? No hi ha manera, a veure. Escolta'm, Pep, ja veus que vas ben acompanyada. Senyora Conxita, que va molt elegant. Va molt elegant. Li queda molt maco aquest vermell de la caravana del Circric amb aquest rosa que porta. Està estupenda. Està estupenda. Gràcies. Escolta'm, Pep, passa per aquí, eh? Que xalarem una mica. De fet, ara parlarem amb la Montse Trias. D'acord, Conxita. Passa per aquí a veure'ns. Molt bé. Vinga, t'ho deixem. Vinga, guapos, un petó. Tot teu, Conxita. Ho deixem. Adéu, guapa, ho deixem perquè jo tinc feina. Tinc ganes de parlar amb una gran pallassa, amb una gran persona i amb la que munta tot aquest festival i tot aquest tinglado, eh? La Montserrat Trias. Montserrat, estàs aquí o què? Ai, per favor! Home, està aquí, és que tenen una energia aquestes pallasses i la Montserrat. Molt nerviosa. Ai, nena, no sé si estic més nerviosa allò que tu, escolta'm. Escolta'm, això nerviosa. Sí. Desena edició del Festival de Pallasses. Sí, desena edició. Això ho hem de celebrar, eh? Això ho hem de celebrar i ho celebrarem, perquè hi ha moltes de les pallasses que han estat aquests 10 anys que estan aquí aquest any també. A part de totes les pallasses noves i totes les pallasses mestres que han vingut ensenyant-nos el seu saber fer de pallassa, que porten molts i molts anys fent un ofici no gaire comú i un ofici que hem de potenciar, que és les dones que fan riure. Això. I això va començar el dilluns, perquè es pensa en la gent que comença dijous pel públic, però des de dilluns que aquí xerrades de tot ja, eh? Home, perquè el més important de tot és que les pallasses es trobin, intercanvien les seves experiències, aprenguin i després ensenyem tot el que sabem fer i ho compartim amb el públic al poble, que regirem el poble des de dijous fins a diumenge, a Sant Esteve de Palautordera. Quants espectacles hi ha? Quants en tenim? En tenim una barbaritat. Des de 25 o 26 a 27. La majoria n'hi ha molts de gratuïts, eh? Molts. I els que són pagant és perquè estan en espais acotats i no hi cap tothom i llavors han de fer una reserva, però és perquè aportin una miqueta. El preu és un preu irrisori, eh? És com anar a fer una volta als Cavallitos. Correcte. I després també hi ha el trenet el diumenge amb totes les pallasses. Que és un cercavila especial que fem, que és un tren carregat de pallasses que farà la volta a tot el poble i acabarà amb una batucada de les Escandelera, que són 8 dones amb tambors fent batucada potentíssimes. Això és una festa, cada any és una festa, i aquesta formació aquest any qui està donant la formació? Tenim gent que ve de fora, eh? Sí, tenim una canadenca, la Dolores Leonard, que ve de Canadà, bueno, de Quebec, quebecois, eh? Puntualitzem aquí, eh? Després tenim l'Andrea Macera, que ve de Sant Paulo, de Brasil. D'aquí al costat, d'aquí al costat. I després la Fanny Giró, que ve de França. Que estan aquí entrenant, aquestes estan entrenant, eh? Estan aquí. Això del Circric és una meravella, eh? I et sents satisfeta? És que 10 anys? Sí, estic contenta perquè totes les coses que això generen, la gent no s'ho pot pensar pas l'abast d'aquesta trobada, perquè tot això després es multiplica i es carreguen les piles les pallasses i tot això es veu en els espectacles que faran després. Totalment, font d'inspiració de les pallasses, xerrades que porten a nous contactes, realment això és una meravella, eh? Escolta'm, Montse, no sé si hi hauria cap espectacle que voldries destacar, alguna cosa que diguessis, mira, això realment és una innovació que hem fet aquest any. Home, una de les innovacions és que vindrà a veure'ns la Conxita Català. Home, sí, i el dissabte em poden venir a veure, nena, també. Estarem allà, estarem estupendos, eh? No, que mirin el programa a circric.com i veuran tota la programació, perquè hi ha des de contes pels més petits, des de 0 a 3 anys, 4, fins a espectacles a partir de 14 anys, fins a sessions golfes amb els XL, tornem a tenir les polis, perquè hem intentat que també hi haguessin espectacles d'aquests que han estat referents o que han estat molt ben acollits i que formen part de la història del Festival de Pallasses. Clar que sí, Montse, escolta'm, un goig i una alegria, eh? Bien, visca el Festival de Pallasses! Visca! Sí que sí! Escolta'm, anem a veure com ho fan això aquesta gent, que estan aquí assajant una miqueta, eh? Ja deixo el carpassano, perquè prefereixo les mans lliures per veure com va la cosa.
Aquella d'allà és la Fanny Giró, la de la camiseta blanca i el pantaló. Fanny, te robamos unos momentos de tu ensayo, de aquí de tu formación, payasa formadora. Sí, exactamente. Estamos encantados de estar aquí contigo. Gracias. ¿Qué nos puedes decir un poco de cómo funcionan tus talleres? Porque me han dicho que haces ir para adentro, ¿eh? Para adentro, sí, para ir después hacia afuera. Es un poco la idea. Y están ahí con todas. Mira que sí. Mira la cara que posen. Es ahí, quiero decir. Ahí, míralas. Es por ahí. Míralas cómo lo ven. Bueno, Fanny, y cuéntame un poco tu técnica, tu forma de trabajar, ¿cómo te gusta? Sí, me gusta la idea que la mirada es la única cosa del cuerpo que es imposible mentir. Entonces, cuando miramos a los ojos, por ejemplo, de esta chica, podemos ver todo lo que hay por dentro. ¿Ves? Ahora tiene un poco de miedo. Sí, sembla una mica japonès, Japonés, sí. ¿Japonés? Sí. Un poco japonés. Un poco japonés, sí. Pero eso es la forma, pero los ojos por dentro, ¿ves? Ahora se ha puesto un poco tensa. Es que Fanny mira mucho más allá, más adentro, dentro. Eso. Y escucha, aquí estás formando, pero que también estás con la poli, que antes he visto por ahí. Marta, la Marta Sitjà también. La policía es la gente Susana. És que, a veure, el Festival de Pallasses, ara ja ho dic en català, Marta, guapa, com estàs? Hola, molt bé. Bueno, estem molt contentes perquè, com ha dit la Montse Trias, la jefaza de tot plegat, aquest festival volen que vinguin les de sempre, les que han donat el callo des del principi, i les polis, aquestes dues, les veieu aquí, però fas un fart de riure, en directe. Aquesta, com era això? La gente Vanessa i jo sóc la gent Susana, Veus? de sempre. I elles realment les podreu veure en directe. Expliqueu una mica el vostre espectacle. Si és que algú no ha vist aquest espectacle, que no se'l perdi, sisplau. Les polis portem ja 12 anys, som més velles que el Festival de Pallasses. Imagina't. I és un espectacle que no us podeu perdre perquè és el millor de tots del món. Què, Fanny, què apuntamos aquí? ¿Se ha quedado corta? No. No, corta no. Me he quedado bien. Sí, muy bien. ¿Y qué más destacamos del festival? Yo quiero saber esto. Para vosotras, ¿qué es? Per tu, què és el Festival Internacional de Pallasses? Bueno, és un lloc on han crescut moltes pallasses, on hem vist créixer i ens hem vist créixer nosaltres molt, i aquest any hi ha molts espectacles que repeteixen, però és que les polis hem repetit molts perquè el poble vol que vinguin les polis. Hem treballat de policies i tot a Sant Esteve de Palautordera. I llavors hi haurà les XL també, hi haurà cabarets de pallasses, venen pallasses de molts llocs diferents de tot el món. Ara expliquem això de les XL. Abans no m'acostava el micro i ja m'han dit ui, nena, acosta el micro que si no això no se sent, eres de la tele a casa. I a vegades, com que no estic acostumada amb el micro de carxofa, se me'n va una mica la flapa. Explica'm-lo de les XL. Les XL és un duo d'humor feminista molt gamberro per majors de 14 anys. Ui, aquí la cosa és picantona, com m'agrada a mi, nena, picantona. Que també ja repetim, perquè ja van venir fa temps, però bueno, aquest any les XL també fem 10 anys, així que és molt guai perquè 10 anys de festival, 10 anys d'XL, i el fem aquí supercontentes. Ja ho teniu, escolta'm, això està molt bé, està molt bé. Ja veig la Fanny, mira-les, ja estan allà animades també amb la Xurri. Xurri, vine cap aquí tu també, que aquesta no havia d'entrar, però escolta'm, és la Xurri, és una pallassa que sempre està a tot arreu, quan veu una moguda ens ha vist aquí, estàvem en directe, diu, me'n vaig cap allà. Xurri, no pares tu tampoc en el festival i ets un dels referents també d'aquests 10 anys. Bueno, he intentat no perdre'm cap ni un. M'encanta venir al Circ Cric i crec que és una trobada meravellosa per les pallasses d'arreu, vull dir, és molt maco el festival. I tu ara estàs en projectes, no pares, va amb una moto amunt i avall. Sí, jo ara estic amb el projecte de carrer, amb Guau, que és el projecte aquest de la motito, que està tenint molt bona sortida, i bueno, hi ha altres projectes de circ i de sala, i bueno, anar tirant, perquè amb aquesta professió hem d'anar sempre endavant. I el Circ Cric aquí als 10 anys, aquesta convivència, què te n'emportes tu cada any d'aquí? O aquest any què estàs agafant? Doncs jo cada any m'emporto un grup d'amigues pallasses i enriquidores que és una meravella, que les porto sempre al cor i que van sempre amb mi tot arreu.
I aquest any per nosaltres també és com un regalito, el poder gaudir del festival totes juntes, el poder crear, per exemple, ara ens estem encarregant de fer la inauguració el dijous, que som unes de les pallasses que hem vingut cada any, o quasi bé totes, i gaudint molt i compartint, que ens fa molta falta aquesta trobada. Ai, que bé, moltes ganes també de veure't, nena, que és un goig veure't en directe, que és pilla, aquesta és pilla, arriba amb la moto i ho motobolitza tot. Guapíssim, ens veiem després per aquí, Moltes gràcies, guapes. Molt contenta d'estar aquí al Circric. Escolta'm, Clara, no pateixis, digue-li al Pep també que vingui cap aquí, veniu tots cap aquí, sisplau, que aquí hi ha festa xerinola, fins al diumenge, més o menys fins a la tarda, I activitats per tots. I escolta'm, el dissabte, si voleu venir, jo també hi soc, que faig un show a les 8 de l'vespre, Home, us havia una abraçada molt forta. Ens veiem d'aquí uns dies, però a plató, que et vull tocar. Pep, que estàs convidat. Però tu vine cap al Circric i tot l'equip del Fetamida cap al Circric, Una abraçada, Conxita. Petó ben gros a tots. Petons. Sí, que ens